Genís de la Caral i us presentem les notícies. Una balena bat el rècord d'immersió passat vora 4 hores sota l'aigua. Una balena marca el rècord d'estar submergida sota l'aigua durant 3 hores i 45 minuts. Aquesta balena va batre el rècord del mamífer més temps a sota l'aigua. L'anterior marca, que tenia el mateix individu que el setembre del 2017, va estar sota l'aigua 2 hores i 53 minuts. Des del 2016 se sap que aquesta espècie es manté submergida més que qualsevol altre mamífer. Baixen de forma rutinària fins a 1.000 metres o més. El 2014 es va comprovar que una havia baixat a 2.992 metres. És la marca per a tots els mamífers marins. Els experts van analitzar 3.680 immersions de balenes etiquetades i seguides pel satèl·lit. L'objectiu era estudiar la relació entre el temps d'immersió i la que es mantenien després per la superfície per recuperar-se. La durada mitjana de les immersions va ser de 59 minuts i un 5% de les balenes superaven els 77 minuts, però la marca de l'exemplar trenca totes les barreres de l'espècie. Trump perdió más dinero del que ganó durante 10 años, según The New York Times. El presidente solo pagó $750.000 en impuestos en el 2016, según el diario neoyorquino que ha publicado las declaraciones de impuestos de las dos últimas décadas de su grupo empresarial. El aura de hombre de negocios de éxito y supermillonario que ocupó Donald Trump a la Casa Blanca hace 4 años se oscureció ayer un poco más con la publicación por parte del New York Times de información hasta ahora secreta y desconocida sobre las finanzas de la organización Trump. Desde que Trump es presidente, sus propiedades han albergado un sinfín de actos políticos que han alimentado las acusaciones, conflictos de intereses contra el presidente que se negó a desprenderse de sus empresas al llegar a la Casa Blanca. Su factura fiscal, según el diario que asegura haber ascendido a sus declaraciones de las dos últimas décadas, es mucho menor a las que pagan la inmensa mayoría de familias americanas. $750 en el 2017, según su primer año de la Casa Blanca, y otros $750 al año anterior. Hola, som la Laia i la Loma. I ara us presentem el temps. Cel serè o poc ennuvolat, tot i que encara queden alguns intervals de núvol al quadrant nord-est, que tindrem durant tota la tarda. Al cara nord del Pirineu també hi haurà intervals de núvols que aniran minvant progressivament i s'hi espera alguna precipitació feble intermitentment, que serà curta en general. Tot i que les terres de l'Ebre i el nord de l'Empordà bufaran amb cops forts, sobretot al migdia, durant les hores centrals del dia, el vent serà més component al sud-est del quadrant nord-est i a l'extrem sud del litoral. La temperatura serà mínima o similar o lleugerament més alta, mentre que la màxima estarà en lleu o moderat excés.